Aquest cap de setmana va tancar l'última discoteca d'Ontinyent. Va ser punt d'encontre de moltíssimes generacions. I ara, amb la seva clausura, la joventut té cada vegada menys espais d'oci a la ciutat. És per això que Ontinyent en Viu ha volgut parlar avui amb ells, amb els joves, per a veure com valoren l'oferta en el municipi i preguntar-les on hi són de festa. La clave, la lima, le fabric, bambú, peor para el sol. Diferents noms per a un mateix espai que durant dècades ha sigut un dels referents de l'oci nocturn a la ciutat. Ara, els joves es queden orfes en aquest sentit. Per a parlar de festa i oci, hem anat a buscar l'opinió d'un dels grups més afectats per la manca d'opcions a Ontinyent, l'alumnat del campus. I és que a la universitat hi ha molts joves que procedeixen d'altres ciutats. I sent de festa, quines mancances veuen en la ciutat? Las veces que he salido fueron una vez que fui y estaba cerrado porque pensaba que iba a estar abierto, pero no. Y la segunda fueron en paellas, pero tuve un poco una mala experiencia porque cerraron bastante pronto. No, va a misir para 2 semanas. Sí. Muy poquito. Yo creo que la oferta es bastante escasa. Conozco un solo lugar y de hecho va a cerrar dentro de poco, así que nada, pues ya ha cerrado. Y nada, no hay casi. La falta de punts d'encontre impliquen també altres problemes. Porque al final los jóvenes, principalmente cuando se reúnen, pues solo hacen en casas, que al final acaba molestando a los vecinos. Lo hacen en parques, que al final la policía pues acaba disolviendo las reuniones. Y luego pues que es imprescindible que haya discotecas y sitios para, pues, para salir a tomar algo, bailar e incluso pues conocer gente. Però no tot és anar a discoteques. La joventut també aposta per altre tipus d'oci. Conozco algunas actividades que se ofertan, principalmente a lo que nosotros nos dedicamos es pues a ir al polideportivo y realizar deportes. Y luego pues bueno, hay un escape room que está bastante bien. Así ni a poco cosa, anar al centre comercial i poc més. Pero en general no hay mucha cosa para hacer, la verdad. Además la hostelería aquí está prácticamente cerrada siempre al mediodía. Es difícil encontrar un bar para echar un café, por ejemplo, después de comer. Això sí, tots estan d'acord amb el fet que falten opcions i que una nova discoteca o espai on poder escoltar música i relacionar-se seria ben acollida. Jo pense que si n'hi haguera alguna discoteca o algun pub, jo crec que la gent sí que aniria, perquè de fet van a alguns pisos i tal, perquè no n'hi ha. No n'hi ha res d'oci. Sí, sin duda. Jo crec que hi serien més. Aquesta situació fa que molts d'ells marxen d'Ontinyent per a buscar aquestes alternatives d'oci. En Xàtiva sí, de normal és per ahir, però si no és a València alguna vegada sí que hem anat. A Xàtiva o a València. Encara que per alguns joves l'opció d'anar a València o a Alacant de festa tampoc és viable. Porque los transportes están también bastante mal. Entonces es difícil irte a València y volver en el mismo día, por ejemplo, en bus. Quasi tots, en algun moment de les nostres vides, hem gaudit d'una nit a la discoteca, una opció que ara deixa d'existir i que aboca els nostres joves a buscar la vibració de la música en altres poblacions.